¿Podemos cambiar las cosas? Sí, las podemos cambiar. La respuesta ha de ser que sí, y sí las podemos cambiar. Y al Parlamento Europeo podrán hacer grandes cosas. Y yo creo que es muy importante que entenguem que en aquest Parlament Europeu haurem de ser molt clar, veure quina majoria volem construir i quin tipus de polítiques podem fer. Perquè mireu, de les diferents famílies polítiques que hi ha a Europa, davant d'aquesta gran estafa que ha sigut la crisi i com ha actuat la Unió Europea, es poden fer tres coses. Jo crec que hi ha hagut tres tipus d'actituds dels diferents partits polítics. Hi ha hagut una actitud del PP i Convergència de col·laborar amb aquestes polítiques. Ells ja han col·laborat amb aquestes polítiques, perquè el PP aquí ha sigut el gran executor d'aquestes polítiques europees i Convergència ho ha sigut a Catalunya, amb aquests grans programes de retallades que hem tingut. Per tant, pot haver-hi una actitud de col·laborar. Però hi ha una altra actitud, també, que és la de rendir-se. Rendir-se davant de la suposada inevitabilitat d'aquestes polítiques. I això és el que han fet els socialistes. Els socialistes s'han rendit en aquestes polítiques. Jo recordo un altre debat, que l'últim tram del govern Zapatero és un tram per oblidar. Un tram per oblidar, on ens van imposar una reforma constitucional de l'article 135 per imposar-nos tornar el deute per davant de qualsevol altra cosa, perquè jo, que soc funcionari, a mi el Zapatero va ser el primer que em va retallar el sou, perquè el Zapatero va fer la primera reforma laboral que va empobrir a la gent, i hi ha hagut una actitud de rendir-se davant d'aquestes polítiques, cosa que també està fent, per exemple, el govern socialista francès ara mateix, el Front Solar, que s'ha rendit davant de Merkel i davant d'aquestes polítiques, i jo no plantejo alternativa, jo em rendeixo. Per tant, hi ha una actitud de rendir-se, no hi ha alternativa en rendir-me. Hi ha una tercera actitud que crec que ha de ser la nostra, que és que volem canviar les coses.